Hola, nens i nenes, com esteu? Com ja sabeu, a les logopedes del CDIAP ens agrada molt explicar-vos contes. Ja sabeu que falta molt poquet per Sant Jordi, que és un dia que a nosaltres ens encanta. I hem pensat que us podríem fer una sorpresa. No sé si us imagineu de què es pot tractar. Ara, obriu bé els ulls i les orelles, que començarà. Espero que us agradi. Un petó enorme. Hi havia una vegada, en un poble emmurallat, hi vivia un rei i una princesa en un castell. La gent del poble se'ls estimava molt, però sempre tenien molta por. I és que molt al costat hi vivia un drac dolent que tenia molta gana. El drac anava cada dia al poble i els hi deia: «Ei, gent del poble! Si no em doneu menjar, us menjaré a vosaltres!» I el rei va decidir donar-li de menjar animals. Li va donar una gallina, li va donar porcs, li va donar les vaques i fins i tot el drac tenia més gana i es va menjar tot un ramat d'ovelles. Quan el drac s'havia menjat tots els animals del poble, seguia tenint gana. El drac es volia menjar a la princesa. Però la princesa no es volia pas deixar menjar i va tenir una idea. Va dir: «Ja sé què faré. Quan el drac s'apropi per menjar-me, cridaré al meu amic Sant Jordi. L'ajudem tots a cridar Sant Jordi? Vinga, va, ben fort, eh? Sant Jordi, vine! Una mica més fort, va! Sant Jordi, vine! Sant Jordi, ajuda'm, socors! Mireu com va venir el Sant Jordi. Amb el seu cavall i el seu escut i la seva llança. I sabeu què va fer el Sant Jordi? Li va clavar la llança al coll del drac. Mireu, mireu què va sortir. Sang. I sabeu què va sortir de la sang del drac? Una rosa. El Sant Jordi li va regalar la rosa a la princesa. I tota la gent del poble es va posar molt contenta perquè el drac mai més els va molestar. I aquesta és la llegenda de Sant Jordi. I és per aquest motiu que a Catalunya, cada 23 d'abril, celebrem Sant Jordi, on regalem roses i llibres. Feliç Sant Jordi a tothom! Psst, voleu saber quina olor fa la rosa del drac? Mireu, mireu. Ensumeu!